Jordi, tu també li poses si vull o no? Jaume I va néixer el 2 de febrer de 1208 a la ciutat de Montpeller. Els seus pares eren Pere I, rei d'Aragó i comte de Barcelona, i Maria, senyora de Montpeller. Jo faig els vídeos així, si no... Hola! Eso casca. El últim que s'apague serà el nom del meu fill. Al meu fill li posaré Jaume. Aleshores, l'últim cantell en apagar-se fou Jaume, tenint en compte la promesa realitzada per la seva mare. El nadó s'anomenà Jaume I. Al voltant dels 5 anys, Jaume I quedà orfe. Llavors fou nombrat comte rei de Catalunya i Aragó, a una edat molt primerenca, i va tenir que madurar molt ràpidament en companyia dels monjos. Aquests són els que es feren càrrec de la seva custòdia i educació. És Jaume. Quan era xicotet. ¡Jaume! ¿Dónde está? ¡Papi! ¡Venga para Un bebé. Es un bebé para la cuina. Al cap d'uns anys, Jaume aprenia les arts de guerrejar i es feia més fort. Als 9 anys començà a lluitar contra alguns nobles guiat per nosaltres.
aconsellaren que es casara amb la princesa Leonor de Castella, de 17 anys, quan ell acabava de fer-ne 13 anys. En el nombre del Padre y los Espíritus Santos, amén. Nos declare Jaume I y la princesa Leonor de Castella. Vos declare marit i muller. Al cap de molts anys, Jaume I és anomenat cavaller per a la cort reial.
Jaume va començar a somiar en empreses més glorioses. Ho aconseguiré. El darrer dia de l'any 1229, després de lluitar contra els sarraïns, la ciutat de Mallorca va ser conquerida. El prestigi del rei Jaume no parava de créixer. Expulsar-nos de la península. Sols un cristià? No, un exèrcit més. No vindrà l'Alfarrasí. Sí, diuen que vindrà. No podrà anar amb nosaltres. Clar que no som el millor. Va iniciar la conquesta de terres valencianes. En 1233 va conquerir la ciutat de Borriana. Durant l'estada en Alfarrasí, una oroneta va fer niu en la seva tenda. El rei manà vosaltres! Deixeu de fer això! Per què? Au d'oronetes, són de la fe cristiana. Anem-se'n. La conquesta d'Alfarrasí fou eixa mateixa nit i pillaren desprevinguts els moros presents al poble. Jaume I entrà a València i a celebrar balls tradicionals.
tiren els moros. Què li donem a Jaume? Fruites! Sa Majestat, gràcies a la seva conquesta de les terres i anem a dedicar espais de l'extrema celestial. algo al rey, le puedo preguntar. ¿No preguntarle algo a Jaume I? Sí. Què vull preguntar-li? Qui vol preguntar-li, Antonio? Pregunta-li. Pues per què està acabant l'any? Per què està què? Per què està fent així? Aquí cal matar. No, quan estava jugant, no? Vols dir? Sí, quan així té. Per què està fent així? Estava jugant en el pati. S'ha donat compte que Jaume I ha eixit 3 vegades. Jaume I ha eixit desde el menut, on està? Sí, està aquí. No hi ha. De bebé. Clausura ja la gravació, no? Jaume I ha eixit de xicotet, sense mare, després ha eixit un poc més major, De xicotet. que va quedar sense pare i sense mare i va ser criat per els capellans i després va eixir ja de major. Ho heu vist? Aleshores us han contat la vida de Jaume I. Sandra, tu vas preguntar algo? Sí, A veure. que el Jaume I anava creixent i anava fent-se gran. Clar.
I el van anomenar la meva i si un xiquet, sí. Una clausura ja. Com a les pel·lícules. Sí, jo penso que ve 20 minuts.